Són petjades de vides llunyanes que ens expliquen qui som, d'on venim, on anem. Són històries petites, llegendes a mida, que algú fa renéixer el moment menys pensat de tots. Escoltem amb la boca badada, assentint quan de sobte ens assalta un record. Fem que no amb el cap quan hi ha algun que exagera i ens tallem quan creiem que l'anècdota és molt millor. I és normal que